L'Escola Bressol de Can Serra celebra juntament amb la cooperativa que la gestiona 25 anys des de que va ser fundada. Una mica el que celebrem també és que són els 25 anys de l'Escola Bressol Can Serra, però també de la nostra cooperativa. L'Escola Bressol Can Serra està gestionada per una cooperativa de treball associat i el que celebrem és que la cooperativa continua. La festa es celebrarà el 12 de maig i l'organitza l'Associació de Pares juntament amb l'administració de l'escola, amb el suport de l'Ajuntament de Cardedeu. Volíem fer una festa aquí a l'escola i per això doncs, hem demanat a l'Ajuntament si ens pot cedir alguns espais doncs, municipals, la plaça per fer un dinar popular, la sala Sarau doncs, per mostrar una mica totes les fotografies que tenim que mostren una mica l'evolució de l'escola i el centre cultural perquè la intenció és fer doncs, una mica de vídeo també de com ha anat evolucionant l'escola. Des de que va ser fundada l'escola han passat centenar d'infants. Això causa que algun dels nens que actualment estan apuntats siguin fills d'antics alumnes. No, l'escola, la valoració que fem els pares és molt bona, degut a que bueno, és una escola que coneixem de fa molts anys. Jo personalment he portat 3 fills i és una escola oberta i en principi bueno, una escola molt acollidora. Bàsicament, nosaltres també estem contents perquè els fills, en aquest cas només en tenim una, ve contenta a l'escola i per això ja ho és tot. Actualment hi ha 88 infants, una xifra algo més baixa que altres anys. Sempre havíem tingut unes llistes d'espera doncs, bastant llargues, aquest any han sigut molt més restringides i bueno, els usuaris no fan tant ús, en aquest cas, dels serveis que ofereix l'escola. I és que la crisi també afecta l'escola Bressol.